pot dir, sense cap mena de dubte, que en Pep Bou ha creat un nou gènere en el món de les arts escèniques, perquè amb simples bombolles és capaç de crear formes, volums i colors d'una plasticitat extraordinària i fins i tot amb molta poesia i delicadesa. I amb ell entrem avui en el petit univers del circ. A dins del circ hi ha molta màgia. I una extrema dificultat, Vinc a veure Rudo, un espectacle en què Manolo Alcántara fa equilibris impossibles. Més que la corda fluixa, ell camina sobre la barra fluixa. Col·loca la vara de ferro sobre unes caixes inestables que tremolen a cada pas. El públic patim com una mala cosa i hem de contenir la respiració cada vegada que sembla que en Manolo està a punt de caure. Per fer equilibris, el primer que necessites és estar relaxada. Això és fundamental. I el cos ha d'estar tònic, però no tens. Primer t'agafo una mica i després ja et deixo sola. Val, molt bé. Els peus, com s'han de posar? Els peus. Hi ha dos sistemes bàsics, que és aquest, que seria caminant en quarta, molt bé. El que estic fent, que és purament intuïtiu. Molt bé, has de flexionar una mica, molt bé, molt bé, molt bé. Bueno, s'ha d'escoltar el cos, molt bé. Aquesta seria una, i l'altra és amb el peu ben recte. Així. És exacte. I ben arrapat. Sí, i és primer punta i després taló. Una altra cosa que s'ha de fer és no mirar cap a baix. Mirar al final del cable, en aquest cas de la barra. Molt bé. Molt bé, molt bé. Jo ara t'aniré deixant i tu has d'anar buscant. És difícil, Ara, si jo et deixo, és possible... Que em desequilibri. Clar. Llavors, aquest desequilibri tu l'has de contrarrestar amb els braços. Ara, vull dir, com jo... Relaxa't. Jo et deixo, val. Em deixo. Ves caminant i has d'anar buscant sense moure el tronc. El tronc ha d'estar ben recte. Molt bé. Molt bé. Tot això que t'ho faig jo, ho hauries de fer tu, contrarrestant. Però has de... Si tu caus cap allà, has de contrarrestar cap a l'altre costat. Cap a l'altra banda. Molt bé. I aquí, com no passarà res, que estem a 2 pams, ara et deixaré. Molt bé, molt bé, molt bé. Uau, uau, uau. Ara en Manolo em fa provar de caminar per la barra aguantant una perxa de gairebé 5 metres de llargada. Es fa servir per fer equilibris a grans alçades. La teoria és que augmenta l'estabilitat perquè així l'equilibrista té més massa, però jo, si voleu que us digui la veritat, no tinc aquesta sensació. No, recte, recte, recte. Tu recte, tu recte, tu recte, tu recte, tu recte. Recte, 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 recte. Fes confiança. No. No puc, és que és molt difícil, Com que estic acostumada a caminar per la vida sense perxa, em costa molt. Primer m'hi he de familiaritzar, i fer-ho des d'un punt més elevat fa cangueli, encara que sàpigues que no et pots fumar una nata gaire fort. És molt difícil, No és molt difícil. El que et fa la por és tirar-te cap enrere. Això és un instint de les persones. I és la por física i la por a tot. Una persona que té por no fa mai res a la vida. I llavors, el que has de fer quan tens equilibri, per tenir més equilibri, és vèncer la por i tirar-te. Has d'estar un punt cap endavant, com a la vida. El centre de gravetat és un punt que es comporta com si tota la massa de la persona estigués concentrada allà. Trobar-lo és el que permet a en Manolo mantenir-se en equilibri. La perxa és més pesant a les puntes que al centre. Per això tendeixen a corbar-se cap avall. D'aquesta manera, el sistema equilibrista més perxa té el centre de gravetat més baix que l'equilibrista tot sol. Com més avall està el centre de gravetat, més estabilitat s'obté. Molt bé. Val. Molt bé. I quan em proposo alguna cosa... Cuidado. Opa!
acabat! Ja està! Per endinsar-me més al món del circ, vaig a buscar un autèntic crac. En Jaume Mateu, més conegut com a Tortell Poltrona, el creador del Circ Cric. És Premi Nacional del Circ i fa 40 anys que trepitja escenaris. També és el fundador de Pallassos Sense Fronteres. I jo m'hi puc estar molta estona aquí, eh? Mira. Mira què fan avui. El truco és el nas o no? Sí, sense nas no es pot fer això. No es pot fer. El que passa és que, sí, com més petit, més difícil, ja veuràs. Mira, aquí, ara ja... És més fàcil mantenir l'equilibri del clavell sostenint-lo amb la flor cap amunt que cap avall. En fer-ho així, en Jaume augmenta el moment d'inèrcia i fa que el clavell sigui més estable. Però encara puc. Mira. Mira què fan avui. Mira. I com pot ser que com més petit, més difícil? Bueno, perquè el punt de gravetat, com més alt, doncs més baix està. Quan la distància entre la punta de la tija i la massa, que és la flor, és més curta, l'acceleració angular és més alta. És a dir, els moviments són més ràpids i, per tant, a en Jaume li costa més anar corregint la posició i mantenir l'equilibri. I si ho fas amb altres objectes? Per fer equilibris aquest és el bàsic, Amb l'escombra passa exactament el mateix que amb el clavell, però de fet és molt més fàcil mantenir-la en equilibri. La part del raspall, que és on hi ha la part més grossa de la massa, encara està més separada de la base. Per tant, els moviments són més lents i és més fàcil corregir la posició. Amb el dit amb la mà, el que vulguis. Tu segueix la punta de dalt, de manera que a baix li vagis buscant el lloc. Ai. Aquí vamos. Això. O sigui, podríem dir que un equilibri és quan totes les forces s'anulen, no? Com aquell qui diu. Sí, exacte. I llavors s'ha d'anar molt en compte perquè una caiguda en un moment determinat no, però és broma. I amb la cadira? La cadira és simètrica i, per tant, la vertical del centre de gravetat passa pel mig. Com que aquesta línia transcorre just per dins la base de suport, l'objecte no cau. En Jaume pot inclinar la cadira tant com vulgui, sempre que la línia vertical del centre de gravetat caigui dins del punt de suport. Ui, sempre em passa igual. Un artista que també col·labora habitualment amb el Circ Cric és Xavi Arcos. Fa uns quants anys va crear aquest espectacle que es diu Sidecar i l'ha fet voltar per tot Catalunya. Però la primera disciplina en què en Xavi es va iniciar en el món del circ no va ser pas l'acrobàcia, sinó el diàbolo. Es basa en un joc de malabars en què s'impulsa la rotació d'un rodet. Fem rodar el diàbolo de dreta a esquerra i quan arriba al final belluguem la mà dreta, la dreta, i això li dona un moviment circular. Molt bé, ara sí que roda. Ara sí. Doncs a partir de que el tenim rodant, podem començar a fer coses. Com quines? Per exemple, posar-lo damunt del pal. A mi ja se m'ha caigut. Mantenint sempre l'eix de la corda. De quin material està fet el diàbolo? Ara els estan fent tots de cautxú, que és un material resistent, que no es trenca i aguanta cops i patacades. I el fil és un fil especial, també? Són cordes de nylon, tipus una corda d'escalada petiteta, amb una ànima i una camisa per fora, que ens permet que llisqui, però no gaire, perquè ens interessen les dues coses. I sobretot ha de tenir velocitat, el diàbolo. Sí, quanta més velocitat té, millor. Més estable és i més coses podem fer, sense haver de tornar-li a donar més velocitat. Uala! I quin tipus de figures es poden fer amb el diàbolo? Hi ha moltes figures que es poden fer, des de llançar-lo ben amunt fins a coses més petitetes que anomenem sols, o, per exemple, amb velocitat, a l'ascensor. Que xulo! En Xavi també m'ensenya l'ascensor en pedal, el petit ascensor i el satèl·lit on el diàbolo gira al voltant d'una part del cos.
A banda, també fa figures en què deixa anar un dels bastons. El diàbolo té un moment d'inèrcia en el seu eix central. El punt on s'uneixen els dos cons coincideix en el centre d'inèrcia del rodet. Quan el fil es mou, es creen un conjunt de forces que tenen un moment sobre l'eix, i així és com s'aconsegueix la rotació que es vol. Doncs és important que el diàbolo tingui un eix metàl·lic. Per què? Perquè d'aquesta manera la corda llisca amb facilitat per damunt i podem mantenir el diàbolo més estona rodant. El pes hi té a veure també, perquè pesi més? Sí, el pes és important. Com més pesa el diàbolo, més estona pot estar rodant. Un diàbolo que no pesa gaire estarà rodant poca estona. I per què sempre ha d'estar girant el diàbolo quan el fas a mà, quan hi treballes? El diàbolo ha d'estar en moviment perquè no caigui, justament. La rotació li dona l'estabilitat al diàbolo. A veure, ensenya'm què passa si ho fas sense fer-lo girar. Ara tenim el diàbolo girant. Sí. I si el posem així, a la que vagi perdent velocitat, acaba caient. Ningú discuteix que en Llach sigui un gran poeta, però em fa l'efecte que de física va una mica just, perquè si jo estiro fort per aquí i tu alhora estires fort per allà, segur que l'estaca no tomba, perquè quan fem tot un seguit de forces simultàniament sobre un eix, el que estem fent és reforçar-lo, estabilitzar-lo, com ho fan els tensors d'una tenda de campanya. I encara que a primer cop d'ull no ho sembli, això té molt a veure amb el diàbolo i amb la seva parenta, la baldufa. Una baldufa que no gira és una baldufa morta. El seu eix, aquesta estaca, no té res que tendeixi a aguantar-la. En canvi, quan gira apareixen un seguit de forces invisibles que tendeixen a estabilitzar-la. És la força centrífuga, que l'hem representat així. Quan posem en marxa la baldufa, quan la fem girar, ho farem amb l'ajut d'aquest trepant, a veure si surt bé, té força potència, començar ben a poc. A partir d'aquest moment, per l'efecte de la rotació d'aquesta massa, la força centrífuga tendeix a estabilitzar l'eix, i l'eix presenta molta oposició al canvi. I això és similar al que li passa al diàbolo, perquè el diàbolo, de fet, són dues baldufes enganxades. Però un diàbolo que no gira té les mateixes propietats cinemàtiques que una carxofa o una patata. En canvi, quan gira, Àngel, quan gira, es posa en marxa aquesta força centrífuga que tendeix a estabilitzar l'eix, igual que passa amb la baldufa. I a partir d'aquí el diàbolo guanya molta estabilitat, i amb aquesta estabilitat i molta pràctica es poden fer els equilibris que fa l'Àngel amb aquesta autèntica baldufa voladora. Això és una corda d'aquestes de barco, perquè van molt bé que no tingui giros, saps? Perquè si té giros, llavors tu també et gires, i no està la cosa per girar-se gaire. Escolta, i aquesta és la tècnica més difícil Sí, aquesta dels equilibristes? A mi em sembla que és una de les tècniques més complicades, o sigui que requereix més temps d'assaig i més... És l'encara més difícil. Necessites ajuda, no? Sí, home. Per pujar-hi. Bueno, per pujar. I amb aquestes sabates ja vas bé. Ei, a veure, preparados, listos, ja. Sí. Mira, encara Molt bé! On fas la força per això, ara? Em sembla que bàsicament aquí dalt. Aquí dalt per dir, jo no baixo. Home, realment el tronc està totalment immòbil i només mous els braços. Bueno, per fer-me-la...
Però és molt difícil, a veure si m'hi deixaries... Va. M'ensenyaries a veure com es fa? T'ensenyaria el que vulguis. No cal només això. Hosti, clar, és complicat perquè es balanceja molt això. Com he de posar els peus? Així? I ara busca't tu l'equilibri per aguantar-t'hi. Hosti, impossible. No, és més com si la barqueta es tomba. Per mantenir l'equilibri, en Jaume ha de fer que la línia vertical del centre de gravetat caigui entre els dos peus. I a la corda fluixa el problema és que aquest punt va variant. Per fer aquest exercici cal entrenar la concentració, els reflexos i desenvolupar un bon to muscular del tronc abdominal i les lumbars. En un espectacle circense no hi pot faltar un bon trapezista. Vinc a buscar una acròbata aèria. Me'n vaig cap a la central del circ, al Parc del Fòrum de Barcelona, on hi ha un artista que hi entrena i assaja els seus espectacles. Helena, per què ens hem de posar aquesta mena de botes com de can-can, però sense sola? Perquè ajuden a no resbalar. A no relliscar? Sobretot quan fas exercicis que t'aguantes cap per baix. Amb les cames, sí, en les cordes. I també protegeixen una mica del dolor dels cops. Elena Zanzu és italiana, especialista en el trapezi balanç. Abans de pujar-hi s'ha de posar un cinturó de seguretat amb dues cordes que la lliguen al sostre. Mare meva, per pujar aquí dalt ja la quantitat d'exercici. Nosaltres estem dalt d'una plataforma elevadora, perquè si no, no podríem parlar amb l'Helena, que és a 5 metres. Com et comences a empènyer? Perquè si no hi ha ningú que t'empenti, com et comences a desplaçar? Llavors hi ha com 4 posicions. La primera és seguint en la mateixa línia de les cordes, baixar i després empunyar, volver a tornar a baixar i una altra vegada. Llavors al principi quasi no es mou. Sí. I per fer les piruetes, per exemple, quan fas les figures a l'aire... Per fer totes les figures s'ha d'aprofitar el moment que es diu el punt mort, que és el moment en el trapezi es troba a l'horitzontal o més amunt. En aquell punt peso només el meu pes i quan el trapezi va baixant s'afegeixen diverses forces que fan que és com si pesessi més. El trapezi balanç és una mena de pèndol i es basa en una compraventa entre l'energia cinètica i la potencial. El trapezi, quan està en el punt més alt, té energia potencial i quan baixa i es desplaça cap a l'altra banda, l'allibera. És una energia que depèn de l'alçada relativa de l'objecte. A més alçada, més energia potencial. La cinètica és l'energia que té un cost per obtenir velocitat. A més velocitat, més energia cinètica. Com que l'energia mecànica s'ha de conservar, l'Helena contínuament transforma alçada en velocitat i viceversa. A l'escola de circ Rogelio Ribel, de Nou Barris de Barcelona, hi ha l'Alberto, un professor d'acrobàcia que fa molts anys que s'hi dedica. Alberto, a mi el que em passa és que no tinc força als braços. Igualment puc fer acrobàcia? Sí. O sea, en principio lo que necesitamos para hacer acrobacia es poder bloquear las articulaciones, ¿de acuerdo? Y para bloquear las articulaciones no se necesita ganar masa muscular. Para hacer otro tipo de ejercicios sí, ¿vale? Entonces, por ejemplo, ahora tú tienes el brazo estirado, pero yo te lo puedo doblar, ¿vale? Ahora intenta que yo no te lo doble. Y esto lo puede hacer cualquier persona. Solo es activar la musculatura poca o mucha que tengas para bloquear esta articulación. Y es lo mismo que tenemos que conseguir con todas las articulaciones que hay desde aquí hasta los talones para conseguir una línia. Abans de començar la classe, em fa estirar els músculs i m'ensenya a bloquejar les articulacions. Fa que posi molta atenció a aprendre a controlar el cos i no deixar-lo lax, sense tensió, perquè em puc fer mal. Por un lado estamos bloqueando, pero también necesitamos que el cuerpo se mueva. Entonces lo que vamos a hacer ahora es, con el control que estamos ganando con los otros ejercicios, aprender a articular el cuerpo y moverlo con control. Cadera, pecho y control. Eso es.
Ara millor. Sí, Ara sí que... ahora estaba en el centro. Vas a hacer tú un par de saltos y yo te los miro. L'Alberto em vol ensenyar a caure bé per protegir les articulacions. La majoria de persones ho fem malament. Mira, vamos a hacer uno a 50% y uno a 100%. D'acord, bueno. Vaig a saltar. Sí, ha fet soroll, eh? I els talons... Los talones han llegado fuerte. Sí. I el... Eso es. Entonces, la idea aquí, el primero está guay, o sea, el primero has notado que los talones han llegado fuerte. Sí. Y tus talones te han dicho, hey, ¿qué pasa? Ya está, 3 más y estamos fastidiados. Y en el segundo, por intentar recepcionar, te has quedado con todo el peso adelante. Sí. Y los talones han llegado al suelo. Entonces no tiene que ser ni lo uno ni lo otro. O sea, realmente tenemos que partir de una posición estable, hacer la preparación del salto, hacer el salto y llegar a una posición estable otra vez. ¿De acuerdo? Lo más neutra posible. ¿Bien? Y... ¡Qué alto! L'Alberto vol amplificar el meu salt. He d'intentar compensar bé el pes. En circo, porque aquí claro, estamos trabajando mucho para acrobacia de circo, hay muchas cosas que son en pareja, o trío, o bueno. Entonces la idea es como ponerse en contacto. Vale, yo estoy aquí y te estoy diciendo pa. Y en este momento es cuando empieza todo el movimiento, porque la idea es que tu carga y mi carga sean a la vez. Porque entonces podemos unir las fuerzas de los dos para subir. ¡Qué chulo! Y lo que vamos a hacer es un flick-flack a cámara lenta, con mucha ayuda, ¿vale? Entonces, aunque no estés preparada para hacer este salto todavía, lo que vamos a conseguir es que tu cuerpo abra una ventana en su cabeza y tu cuerpo en el aire empiece a experimentar por dónde va a pasar a la hora de hacer un flick-flack. No vale gritar ni hacer cosas raras por el aire, ¿vale? Bien. Vale. Això és una prova de foc, però... Vale, entonces sube brazos. Hacemos todo, tú vas a hacer exactamente lo mismo. Bien. Yo ya te cojo, sí. Y flexionamos, bajamos brazos, estira y ay, estira, ay. tranquila. Ai, que fort! I arriba. Si no he fet mai ni la vertical, no l'havia fet mai. Bueno, ja està, no? Que fort! Torno a la central del circ on he quedat amb Matías Marré. El seu número és la roda Cir, però abans de començar a entrenar-se fa exercicis d'escalfament durant 45 minuts. Treballa el cos com un esportista d'èlit. Com busques l'equilibri? Com busques el teu centre de la gravetat? Això és un misteri per mi. Si jo entro així, per exemple, sí? És una cosa, no? I així l'equilibri està que jo vaig si vas amb els braços oberts, i si vas amb els braços oberts, vas més lent. Però jo puc, per exemple, puc saltar, puc fer jocs de peus i canviar el ritme. I d'aquí ve el que se diu la moneda, que és anar en aquest sentit. I una proesa sense enganxar-se els dits. Ah! Bé, això també és inexplicable per mi. L'actuació és una barreja de proeses tècniques i de fusió entre l'artista i la roda que el fa girar 360 graus per tot l'espai. En Matías fa figures acrobàtiques i de ball. És molt difícil fer-lo anar, per això no hi ha gaires artistes que facin aquest número. El circ sense els malabars no s'entén. Requereixen una bona coordinació i, a més, matemàtiques. Però per sort aquí tinc un professor de matemàtiques, hola, Antonio. Hola, què tal? Quines formes es dibuixen amb els malabars? Doncs amb 3 boles es pot fer aquesta, que és la més fàcil, que es diu cascada, però també es pot fer aquesta que li diem dutxa, i quan, per exemple, fem 4, aquesta li diem font. Quines matemàtiques hi ha darrere dels malabars? Bueno, com són figures periòdiques, doncs es poden explicar amb números. Com per exemple, jo que tinc aquí 3 boles, no? Pam, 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 ja m'ha caigut. Doncs amb aquesta notació li diríem que és un 3, 3, 3, 3, 3, 3, i per simplificar simplement diem que és un 3. 3 vol dir que triguem 3 períodes de temps en tornar a llançar la bola.
Però tu pots anar més ràpid o més lent. Exacte. I com influeix això? Això és com una partitura. Jo puc fer el 3-3-3 molt ràpid, perquè ho faig baixet, o ho puc fer més lent. Quan fas música, tu pots agafar una partitura, interpretar-la més a poc o més ràpid. El mètode que fa servir l'Antonio es diu notació transposicional i l'utilitzen molts malabaristes per resumir les figures o patrons. El patró 4-4-1 vol dir que enlaira la pilota i la recull amb la mateixa mà 2 vegades i en el tercer llançament la creua. En la font de 4 boles, totes van a parar a la mateixa mà. Aquest mètode es basa en la idea que el temps entre cada llançament és constant i això permet saber quants llançaments es poden fer abans que la bola caigui. El món del circ és absolutament fascinant. Tots sabem que per fer bombolles necessitem aigua i sabó, perquè jo això amb aigua sola no ho podria fer. Però quin paper hi juga el sabó? Acompanyeu-me. Resulta que l'aigua s'estima molt a si mateixa, de tal manera que si agafem un parell de molècules d'aigua i les acostem, tendeixen ràpidament a fer una gota. Això és perquè tenen una gran força de cohesió. Podríem pensar que aprofitant aquesta força de cohesió potser podríem fer un tel de molècules d'aigua com el de la paret d'una bombolla, però això és pura teoria, perquè només que una d'aquestes molècules es mogués una miqueta, la força de cohesió és tan gran que tornarien a fer gotes. Podríem dir que les molècules d'aigua són com els castellers. Per poc que els deixis, ells ja fan pinya. I necessitem alguna cosa que els doni un bon motiu per fer la via catalana, per posar-se d'una manera ordenada. Quin material és aquest? Doncs el sabó. Una molècula de sabó té 2 parts. Un extrem que és sent una absoluta repulsió per l'aigua i un altre extrem que sent molta atracció per l'aigua, de tal manera que sempre s'estructura així. Un cop tirem sabó a l'aigua, es forma l'aigua sabonosa i immediatament totes les molècules de sabó rebutgen l'aigua i es posen a l'altre costat i les molècules d'aigua es busquen entre si i s'organitzaran d'aquesta manera o bé així. Amb aquests elements ja podem formar una paret com aquesta. Sabó, aigua, a la seva vegada atreta per altra aigua, i sabó. És un emparedat, un sàndwich que ens permet tenir un material elàstic, de tal forma que si amb aquest material elàstic aconseguim embolicar aire, farem una bombolla. I ningú sap més de bombolles que en Pep Bou. Però, Pep, a més del sabó, hi gastes algun altre element secret? Mira, jo hi poso una mica de glicerina perquè em sembla que retarda una mica que s'assequi la seva capa tan fina d'aigua. És més viscosa, llavors, el fluid és més viscós. I la bombolla, llavors? Doncs perd l'aigua més lentament, fa com si fos una mica impermeable, diguéssim. Si a la química li sumes art, sensibilitat i moltes hores de pràctica, potser podràs arribar a ser com en Pep Bou, el bufaplanetes.